Hola, buscadors. Hi ha hagut una amiga que m'ha preguntat, m'ha dit, escolta, sempre esteu dient que tot això que està passant és perquè la humanitat té que aprendre una sèrie de coses. Sí. I si no aprenem, què passarà? És una pregunta molt adequada, no? Molt adient, perquè és evident que hi ha molta gent que no està aprenent. Arrel de tot el que està passant, si la pandèmia, si la crisi econòmica, totes aquestes històries que s'acumulen i se sumen, hi ha un aprenentatge, un no, és una sèrie d'aprenentatges que hem de fer cada un de nosaltres. La humanitat en el seu conjunt havia arribat a un punt de no retorn. Si no canviàvem, ens n'anàvem tots a fer punyetes, perquè tots sabem la història del canvi climàtic, les desavinences que hi ha i les desigualtats de distribució econòmica, la pobresa, etc. Hi ha un piló de problemes enormes en el món que no hi havia maneres que els solucionéssim. Aleshores, estàvem en un punt, estem encara, en un punt que o ho arreglem ja o acabem destruint-nos com a humanitat. Una de les coses que té l'energia de Plutó és que és el transmissor de la voluntat divina, diuen. Encara que no ens ho sembli, existeix un pla per la Terra, un pla diví, diguem, per la Terra, un pla per la humanitat. I aquest pla s'ha de complir. Per què? Perquè és el millor per nosaltres, no solament perquè ho mani el de dalt, entre cometes, sinó perquè és el millor, el que ens pot anar millor realment a tots nosaltres, a cada un de nosaltres i a la humanitat en si mateix. Però aquest pla, diguem que ens costa seguir-lo. Més aviat, com que som molt egoistes cada un de nosaltres, dels sers humans individuals, mira per ell mateix i no mira per lo millor que pugui ser per la humanitat. I mira per ell mateix, a més, de manera immediata, a curt plaç, a curt termini. No se n'adona que algo que li pot anar bé o li pot agradar a curt termini li pot acabar espatllant la salut o moltes coses a un termini més llarg. Aleshores, com que tots anem pel nostre cantó, passa això que està passant. Plutó, com he dit, és l'energia a nivell de planeta que porta la voluntat divina. Per això també en diuen el destructor. És que té molta fama, aquest planeta, a dins de l'astrologia. Jo li dic la piconadora, la apisonadora, que deixa tot llis, que per allà on passa no deixa res, perquè ho deixa pla, està fet per això, perquè ho deixi tot pla. També és la bomba atòmica, també és el destructor, però no en el sentit dolent, el destructor perquè sí, sinó el que tira una casa a terra, perquè està feta malbé, no es pot arreglar, i l'única manera és tirar-la a terra, escombrar-ho tot i aixecar-ne una de nova. Aquesta és l'energia que té Plutó. Aleshores, és imparable, és inevitable. No podem, aquesta pregunta és lògic que se'n faci, i si no aprenem què? Però la resposta és, no et preocupis, aprendrem. Oh, i tant que sí. La humanitat és està claríssim que aprèn a base d'hòsties. Penso que no hi ha una altra manera de dir-ho. Es pot aprendre a base de petons, que en dic jo, amoretes, o es pot aprendre a base de bufetades. I el ser humà sempre escull normalment les bufetades, per la seva manera de ser, per la seva tendència de quart raig, que això els que sabeu de raig ho sabeu el que vol dir. I si no, mireu el vídeo que parla sobre el quart raig i veureu per què ho dic. La humanitat pertany al quart raig. Doncs sí que hi ha tendència, resistència, i no es vol canviar. Hi ha gent que sí, hi ha gent que ja ha canviat, hi ha gent que està canviant, però hi ha moltíssima gent que no. Per això són necessaris aquests problemes greus. Plutó va provocar primer la crisi del 2008, la crisi de la subprime, que va provocar un daltabaix econòmic molt gran, i se suposava, perquè tothom ho deia, oi sí, hem de canviar, el capitalisme s'ha de refundar, va arribar a dir el president de França. Però passat 2 o 3 anys va tornar a estar tot com estava abans. Amb més males condicions, però el que tenia que canviar no va canviar. Aleshores, Plutó ens ha portat una segona crisi, ha trigat uns anys, ens ha donat temps, porta una segona crisi molt més grossa
perquè la crisi no s'ha acabat. Molta gent es pensa, bueno, ara ja comencen a haver-hi vacunes, aviat estarà tot arreglat. No, no. La prova és que cada vegada va augmentant més. Però bueno, la crisi, la pandèmia en si mateix, és una de les causes que provoca la crisi econòmica que acabarà d'enfonsar el poc que queda d'aquest sistema capitalista que no funciona. Vulguem o no vulguem, aprendrem. Per les bones o per les males, però aprendrà. La humanitat aprendrà. Tots aprendrem. Pensa una cosa, Plutó encara fins al 2024 finals està aquí a Capricorn tocant els nassos, Des del 2008 fins al 2024, són uns quants anys. Ara estem, quan gravo aquest vídeo, estem en els començaments del 2021. Queden 3 anys. I en aquests 3 anys podem veure caure de tot, val? No us penseu que s'ha acabat, al contrari. I per això, en aquesta persona que em pregunta què passarà si no canviem, no et preocupis, canviarem. L'únic que passa és que, allò que podria dir, prega perquè vulguem canviar, perquè si no les hòsties cada vegada seran més fortes, inevitables. Ara ja ho és, fixa't que en principi, tot i que els més rics pateixen menys els problemes que els pobres, en tots els sentits, fins i tot els de la pandèmia, però fins i tot així, també hi ha rics que s'estan morint per qüestió del virus, i estan patint històries. O sigui que això pot agafar a tothom, i la crisi econòmica pot acabar per tirar en l'aire qualsevol història, fins i tot la dels superrics, encara que trigarà més, però bueno, això és el que passarà. No us preocupeu que canvis n'hi hauran i seguiran havent-hi. Per tant, sigueu flexibles, centreu-vos en vosaltres, què és el que tinc que fer jo, què és el que tinc que millorar, en què tinc que canviar. No us fixeu a fora, deixeu estar, que si el govern fa, que si aquells diuen, que si aquells altres fan. Feu el que vosaltres sentiu que heu de fer, però sentiu de debò. No us deixeu portar per el que diguin els altres. Ningú. Centreu-vos en vosaltres, mediteu, reflexioneu, què tinc que fer jo? Quin és el problema que tinc, què és el que tinc que canviar, i canvieu aquesta part. Milloreu. I aleshores la crisi no us afectarà. És real així. Bé, com sempre, si queden més preguntes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.